són les 5 i quart i encara queda estona per aquest partit entre el Molins de Rei i el Futsal Atlètic Vilatorrada. Veiem els jugadors que ja s'estan escalfant i les graderies del pavelló municipal encara estan buides. Tenim a dos espectadors, l'Òscar i el Marc. Quin creieu que serà el resultat d'aquest partit? Crec que guanyarà l'Atlètic Vilatorrada. Per quan? 2 o 3. Crec que aquest partit està molt igualat, però diria que Vilatorrada té una possibilitat de passar i guanyar un 4-2. Partit molt important amb el jugador estrella que ja s'escalfa, el Daniel Antoine, que esperem que marqui algun dels gols que portin el Vilatorrada a aconseguir la victòria. S'avança en el marcador, Vilatorrada 1, Molins de Rei 0.